Avui molt maco, perquè avui han fet poques coses i bé. Per començar al matí l'esmorzar, que tothom ha anat bé, un bocat a cada un, i beure, i trago de vi del porró, i sigui molt bé. És que si no es fessin aquestes trobades, poca te'n recordaries de la gent, ja així costa, perquè l'un diu, tu eres de les Arcades? Ostres, sí, jo som i tu d'on ets que ja no el coneixen. Jo som de l'Olivera, l'altre és del Casalot, l'altre és del Crits, de Can de l'Os, del Cal Minaire. Si no fos això, ara ja no es recorda, el temps va passant i no és que s'oblidin, que es vulguin oblidar, al contrari, està més de content que de trobar-los aquesta gent. Sí, normalment tota la gent quan es va abandonar l'alta muntanya, l'alta Garrotxa, que la gent va anar marxant als pobles perquè buscaven feina i buscaven medis de vida més al dia, doncs, clar, tant a Tortellà com a Sales, com a Besalú, com per la part del Banyar i per la part de Figueres, hi ha molta gent que són oriünds d'aquí dalt, que els avis, els pares havien estat aquí, i això fa que cada any es reuneixi molta gent en aquesta plec. Perquè estem parlant del voltant de les 600 persones, vol dir que són molta gent, tot i el mal temps que presentava el dia d'ahir. Doncs, i com deia, la gent d'aquí dalt està molt repartida en totes les comarques de l'Alt Empordà i de la Garrotxa. Jo crec que són temps com per valorar, enmig de la crisi i de tants problemes, per valorar moltíssim el que és el contacte humà, la capacitat de compartir menjar, de compartir riure i de compartir natura, no?, aquí enmig dels pins. Per quanta gent prepareu? Per 570. 570? Sí. Molt bé. Encara me'n recordo com si fos avui, la meva mare hi anava per Sant Martí, a la festa, a cuinar. I li donava, com que sempre sobrava, perquè a les cases de pagès es feia molt, i portava menjar, que teníem per 2 dies o 3 allà a les Arcades. Que rostit, que I teniu una colla a les Arcades. Ostres, sí, havíem sigut 14 germans. És per això. 14 i un nebot. Em fa 32 anys, sí, i no l'hem fallat mai. 32 anys, sí, fent aquesta plec. Ara, la plec primer que vàrem fer, que era el 81, com aquell cap més, Aquell es trobaven gent que feia 40 anys, veies que es començaven de mirar dues persones, es començaven de mirar, es anaven acostant i deien, tu ets en fulano? Sí, unes abraçades, una cosa, plorar, la gent feien, és que no semblava una festa, semblava un enterro, de la gent d'aquella alegria que tenien, d'haver trobat aquella persona que havia sigut amic tota la vida, que potser s'havia anat a viure cap a Olot o s'havia anat a viure a Figueres o a Girona i no s'havien vist més. I venir aquí a Llorona, que n'eren fills, eren amics d'anar a col·legi i de tot, allò va ser... Jo també vaig trobar molta gent de col·legi que poder no els havia vist de com havien plegat d'anar a col·legi. Venen una gent de cap a França, que també cada any venen, que també som amics de sempre, amics de tota la vida. Allò fa una alegria, no sé, una alegria que la recordes tant que no te'n sabes a venir. No eren catalans. L'any passat mateix va venir una meva cosina de França, el seu home era el meu cosí, però es va casar, que eren de Massanet de Cabrenys. Ell es va morir i ell encara l'any passat va venir. Va venir, hosti, com va veure la foto del seu home allà penjada. La varen haver de retornar, que pensàvem que l'hauríem d'agafar i portar-la. Va tenir una cosa, aquella dona, que no sé, una cosa que no s'explica. De veure el seu home allà,
que no s'ho esperés, això. Ella no s'esperava que pogués veure el seu home allà penjat amb una foto d'aquestes. Aquesta és una terroir, Sí. Oui, voilà, ça c'est le collectage. Et ça c'est la grand-mère, c'est ta grand-mère ça. Voilà. Et ça c'est això és un tia, aquest. Oh, sí. Sí, sí, jo que la Si posés la gorra seria igual. Oh no, és diferent. Diu Miquel Granart i Marta Vilanova. I llavors la Mercè... Aquest és el matrimoni. La Mercè, en Joan... Tots són germans? Tots. La Mercè, Joan, Josep, Enric... 15, imagina't tu. Oh, no, bueno, 15 en la fotografia, però menys dos són 13 germans. Mercè, Joan, Josep, Enric, Emilio, Quimet, Pilar, Albert... Encara n'hi falta una, la Montserrat, que és la gran, que va morir 6 anys. Ai, Déu. Ai. Valga'm Déu. És que em penso que ho eren 15, Ja pot ser, ja pot ser, Jo som el petit de les Arcades. El petit. De 15 o 16, exactament ni ho sabem. Som la Vila de la Jonquera. La Cobla Vila de la Jonquera és una cobla que té músics de les dues bandes. De fet, fem servir el nom de Cobla de Alberes quan toquem de l'altre costat dels Pirineus, i hi ha la meitat de músics de la Catalunya Sud i la meitat de músics de la Catalunya Nord. I fem ballades a una banda i a l'altra. Avui hem vingut aquí a Lliurona, que és la primera vegada que hem estat, un ambient fantàstic, amb el temps així una mica amb l'ai al cor, però un lloc molt bonic i una gran ballada. Quan la gent van saber, com tots els sardanistes, que havia llogat aquesta orquestra, van dir, és de lo millor que corre, Diu, és una de les més bones que hi ha per a les sardanes. Vaig dir, bueno, millor, i m'han agradat molt, m'han agradat tant aquesta gent que s'han portat bé, han fet el que havien de fer, i ja hem quedat que quasi bé que l'any que ve ja hauran de tornar a venir.
Soc la Margarita dels Trulls, filla d'en Quimet i l'Encarnació i neta d'en Miquel i la Marta de les Arcades. Vaig viure-hi els 3 primers anys de la meva vida i d'aquell temps recordo poca cosa. El que m'explicaven mirant les fotografies, abans només se'n feien per les celebracions importants, les històries que explicaven els grans a la vora del foc mentre engronàvem blat de moro i nosaltres jugàvem amb els espigots a fer castells, o a l'estiu a l'ombra d'un roure vell quan l'avi Miquel ens explicava històries i ens cantava cançons. El meu pare, junt amb altres dels seus germans, treballava a bosc i feia carbó. Quan aquestes feines van anar desapareixent, va abandonar Lliurona i se'n va anar cap a la Plana. El pregó que ha fet la meva neboda, cada any està molt bé, però dic com aquest, cap any, cap. Molt, perquè esclar, els que som fills d'aquí, tothom veig que ha dit el mateix, perquè ha tocat el tema del que havíem fet nosaltres abans. Aquí, en aquests prats, entre els boscos i les cases, algunes mig enrunades, queden les alegries i les tristeses, les rialles i els plors, els bons moments i els no tan bons, els amors, els somnis dels nostres avantpassats. I com diu Lluís Llach, qui perd els orígens perd l'identitat. Bueno, molt. Fantàstic, eh? A veure que li fa de dansa! Parlarem un xic de Lliurona. Lliurona, és veritat que Sant Llorenç i Lliurona té quelcom de comú, és que molta gent que han viscut aquí, que han fugit, perquè, bueno, moltes històries, però hi ha una persona molt important aquí que es diu Joan. És de Sant Llorenç, però vos parlarà un xic de Lliurona, perquè ha viscut a Lliurona. Tu, Joan, has viscut aquí? Jo soc nascut a Lliurona, al mas de Can Vim de Lliurona. I vaig marxar del mas de Can Vim de Lliurona a l'edat de 4 anys. I la meva mare també havia nascut al mas de Can Vim de Lliurona, també. Som ben bé de Can Vim, de Lliurona. Està bé, ja, està bé.
És un home de collons. Sí, però ara no s'acaba. Si tu puc preguntar a quin any vas néixer? El 61. El 13 de març del 61. I ets l'última persona que va néixer? L'última persona que vaig néixer al poble abans d'arribar als, com es diuen, neurorurals. Vaig tancar caixa del poble. Vaig néixer a l'Hostal de l'Arts. Aquí a Llorona vam començar a arribar gent cap a la primavera del 82, ara farà 31 anys. Bueno, ara ha fet 31 anys. Des que vau arribar amb els propis veïns de Llorona que van abandonar Llorona, quina relació heu tingut sempre? En un bon principi no vam tenir cap contacte, no? El que passa és que aleshores hi ha aquesta festa que estem avui mateix, ja ells, els antics veïns de Llorona, ja l'havien recuperat i va ser el primer contacte que vam tenir. Em sembla que era l'any 82, 83, que ells van recuperar la festa del Roser de Llorona, que és la festa petita de Llorona, i allà va ser quan vam començar a tenir els primers contactes amb tota aquesta gent que són fills d'aquí, que van néixer aquí i que encara s'ho estimen moltíssim, no? Jo crec que és molt important que Llorona es torni a repoblar, primer perquè ja fa més d'uns 20 anys que tenim una escola. Penseu que si això no hi hagués la gent que ens ha vingut de fora, que no considerem que siguin de fora, sinó que són d'aquí del territori. Vull dir, avui no podríem fer aquesta arrossada aquí on estem a la Pinosa, tot estaríem amb esbarzers, les cases estarien la meitat arruïnades i per tant jo crec que la vida a la muntanya, la vida a Llorona és molt important. Molt important també perquè estem fent, diguéssim, una tasca contra els incendis perquè estem creant paisatge, o si no tot ho tindríem emboscat. Per tant, crec que és molt important aquesta repoblació de gent i des de l'Ajuntament animem a tothom que tingui masies abandonades que vagin per reconstruir-les, llogar-les, però que no tinguem el paisatge buit. A l'estiu del 82, a l'agost del 82, ja ens vam trobar, aquí molt a prop d'aquí on estem ara, cap allà una mica més enllà, que pujava un fotimer de gent com avui, que hi ha més de 500 persones. I realment va ser, ens vam trobar que no enteníem gairebé res, què passa aquí, és això, no? I sí, la festa de Llorona, que és el Roser, que és la festa petita, la continuen fet i sempre l'han fet, des que s'ha fet, diguem, des de la recuperació dels anys 80 fins ara l'han fet ells, i nosaltres el que fem és assistir-hi amb bonament, participar amb ells, compartir aquest espai, aquest temps i aquestes relacions que es donen durant aquest rato, i també es munten 4 paradetes de 4 productes que hi ha aquí a Llorona, mel, formatges, cosetes de costura, en fi, aquí estem participant amb ells i compartint aquest espai tan meravellós. He de dir que nosaltres sí que vam fer la continuació de la Festa Major, que és pel 30 de novembre. I l'últim cap de setmana de novembre fem la Festa Major, que aquesta sí que l'organitzem la gent que ara vivim a Llorona. Venen de la Garrotxa, aquests acordionistes. Mira, n'hi ha algun que ho fa molt bé i algun que és un aficionat. Tots són acordionistes que no saben solfa, allò que diguem que no... Toquen d'haver sentit una cançó o d'haver sentit, ja ho veuràs, sí. Els objectius previstos, estan parlant d'unes 500-600 persones i per tant l'ambient és magnífic, entre els exllloranencs, la
la gent que està actualment visquent aquí, la gent de les nostres contrades, i per tant, doncs, fins ara, vull dir, tot anet sobre el previst, amb l'esmorzar, les sardanes, amb el dinar que ha sigut esplèndid. Per tant, jo crec que cada any es va arrelant més aquesta festa aquí a Lliurona, a la Festa del Roser, a la Pinosa de Lliurona. Penseu que aquesta festa és organitzada des d'ajuntaments d'Albanyà, de Beuda, d'amics d'exllioranencs, i és de tots ho fem tots. I llavors també fem sorteig pel mig, sortegem un pernil i cava i totes aquestes coses, ja ho farem tot. Acabat passarem per aquí a vendre números i farem el sorteig, fer un cèntim per poder pagar tots els gastos. Home, aquesta trobada és una trobada molt especial, primer per l'indret, perquè és un lloc magnífic, també pel veïnat, perquè és un veïnat absolutament dedicat a la natura i a la comunitat i perquè, a més, està en el municipi d'Albanyà, que és el poble on jo tinc la casa. I aquesta és una festa vinculada a la gent, a la natura, a la història de Lliurona i a la música i a la gent gran que fa molts anys que va repetint aquesta celebració. I bé, és una oportunitat de fer cluenda de l'estiu immillorable.